Bon dia, Lopederos. Avui mos trobam a Palma. Ara mateix hem acabat de fer l'auditoria anual del nostre client Don Telas. Don Telas és un majorista de teles especialitzats en tot tipus d'elements d'interior i sobretot també en cortina tècnica. I com us he dit, ara mateix hem acabat d'entregar tota la documentació actualitzada i un dels punts que a mi m'agrada revisar sempre amb aquestes auditories són les polítiques de còpies de seguretat. És molt important quan compteu amb empreses externes que vos poden dur aquest tipus de còpies de seguretat, que les còpies de seguretat siguin o se facin de forma distribuïda, és a dir, que tinguin diverses formes o diversos jocs on aquestes còpies estiguin o puguin ser recuperables. És a dir, el cas típic sol ser tenir una sèrie de discs durs externs i també, òbviament, poder-los ficar dins el nivell. Això és molt important perquè, com ja sabeu, els atacs de ciberatacs estan a l'ordre del dia. Cada dia s'estan perdiguent i encriptant un munt d'informació de negocis i el que ens diu el reglament és que hem de tenir sempre un pla de continuïtat i un pla de recuperació d'aquest tipus de desastres. Així que res més per avui, salut i força!